Bé, de les moltes coses, dels molts temes que avui s'aborden al ple, que són importants, hi ha una que és cabdal, i és la lluita contra la violència de gènere, que avui hem manifestat. A Viladecans, 440 dones en el 2021 han arribat als serveis municipals, 80 de les quals tenien violències múltiples, és a dir, més d'una. Jo crec que és feina de tots i totes arribar a eliminar aquesta violència. Ens ha sorprès negativament que s'hagi votat en contra de la nostra moció, que aporta propostes per incrementar, diversificar i millorar la participació del jovent en l'oci nocturn, perquè creiem que són propostes complementàries, que no van en contra d'allò que ja s'està fent. Per altra banda, avui, 25 de novembre, volem recordar que no només avui, sinó tots els dies, hem de combatre aquesta xacra social de manera unànime i des de tots els fronts. Hoy, 25 de novembre, hemos apoyado el manifiesto del Día Internacional de la Eliminación de la Violencia contra la Mujer, una lacra que hay que denunciar cada día. Además, hemos trasladado al equipo de gobierno la preocupación de los vecinos de Viladecans por el incremento del incivismo y la sensación de inseguridad que últimamente hay en nuestra ciudad, y les hemos preguntado qué tienen pensado hacer al respecto. Hoy, con motivo del 25 de noviembre, hemos leído una declaración institucional con respecto a la eliminación de la violencia hacia la mujer. Podemos ha presentado también una moción que se ha aprobado en relación a la última sentencia sobre el pluralías, exigiendo la nueva ley de haciendas locales que ha de dotar a los municipios de los recursos necesarios. Avui, 25 de novembre, tots els grups municipals de l'Ajuntament de Viladecans hem aprovat una declaració institucional en contra de les violències masclistes. D'altra banda, el grup de Viladecans en Comú hem donat suport a una moció a favor de que es canvi la llei d'hisendes locals.